Hola, som l'Escola Cifoc de Girona i aquest és el cicle formatiu de grau superior d'il·luminació, captació i tractament d'imatge que et volem presentar. Creus que hi ha vida més enllà d'Instagram? Nosaltres sí, i per això t'ajudem a començar el teu camí en la fotografia professional. Si t'agrada fer fotos, la il·luminació, editar les imatges, tens interès per la direcció de fotografia en el cinema o en documentals, segueix escoltant perquè això t'interessa. Un cicle formatiu és l'espai on durant 2 anys et formaràs en tot el que t'agrada d'una manera pràctica i amb l'objectiu d'aprendre aquesta professió per treballar d'allò que t'apassiona. Et donem totes les eines per tal que ho puguis aprofitar al màxim. D'entrada no cal tenir un ordinador potent o càmera, ja que podràs fer servir tot el material de l'escola tant a casa com a classe. I no tot queda a classe. També hi haurà sortides per conèixer diferents espais professionals i faràs més de 500 hores de pràctiques en una empresa del sector, aquí o a l'estranger, perquè pots aprofitar les beques Erasmus i viure una experiència única. Si vols començar el teu camí professional cap a la fotografia, entra a cifoc.cat i inscriu-te abans no s'acabin les places. A l'Escola Cifoc construïm junts el teu futur. Vine, crea i creix amb nosaltres.